Hola, ¿qué tal? Jo, no vulguis. No vulguis. Ei, hòstia, no et havia vist, me cago en nena. No sé si sabíeu que aquí està... En Sorigot... Enterrat, exacte. En Sori... Ah, exacte. De quina república? Molt bé. Vinga, ja us heu tret les lleganyes. I l'últim? Bé. I és bo, també. Si no, t'aniries de molt mala gana. Crec que la tua és de sang, aquest aspecte, i et va portant. S'ha acabat. Estira'm l'Esteve, que si no, no arrenquem. Bueno, va. Va, acaba. Va, ja m'hi trobo. Aquí té l'Esteve d'aquí. Va, ja m'hi trobo. Ja m'hi trobo. Va, nois. Va, va. Pugeu com gats. Bueno. Ui, Marta. Perquè ja va millorar amb la foto que la poden fer digital. Però pensa que la foto de l'antic... Però és que avui en dia... Té la càmera. Té la càmera i nada. Clapa, ets l'últim, Xavier? Si no tens ordinador... Ets l'últim, Xavier? Hi ha coses que no es poden fer. Hola, com esteu? Girl Special Star. Exacte. Special Guest Star. Sorprendre que l'havia tractat amb el món de la farmàcia, amb les matèries primes. Jo solament et pregunto. Això no, tu m'estàs dient... Hola, fem peixcolabis aquí. Per què no veig més aquí? La vista, Rita. No, però tu després m'has dit no, perquè tu... Jo solament he fet una pregunta. Voleu fer peixcolabis? No. Pues és com jo, porta la motxilleta i aquí pot voler-se i una peça de casa. Jo si la motxilla... I coses que he de fer... Bueno, normal, si viviu una convivència amb el fill, no? Això és meravellós. I vull anar més. Se puede, buenas, es que vull dir una cosa. Confessa'm, ha hagut un moment quan anaves pujant
que el senyor Fritz Hoffmann, que és tot un senyor, hagués anat molt bé un empantet al coet. No, no calia. Com que no? Anaves que no t'aclaries. Entre els pals, i jo tinc la cama corteta. No? Per això, de la forma que estaves, que no podies, escolta. Pum, ah, sí, pum, no. I haguessis pujat... Però jo li he dit que no. Però el senyor Fritz és tan suavement, és tan alemany, tan doig. ¿Qué te habla? Sí, ¿no? Molt bé, aviam, molt bé. Això és una violeta. Aquest quadrat que hi ha hagut davant és el cementí. Aquí tenim l'aigua, la pica de l'aigua benèntica. Ui, com va? Van saber el segon guàrdia que havia hagut a Barcelona. I llavors, com que perseguien, els romans perseguien els cristians, va tenir de marxar i passar per aquí, perquè era aquí, per aquí davant hi passava el camí des de Sant Cugat. Quan va arribar aquí, va veure Sant Marí que estava sembrant faves. I es va fer amic i va explicar la seva situació i quan va ser els meus perseguidors, digues la veritat. Bé, al cap d'un tres d'altres van arribar a cavall amb això, amb danses i tot, i van preguntar si havia passat tan bé per aquí. Bueno, llavors era segur, sant molt. I diu, sí, diu, estava sembrant faves. Però llavors va mirar que li havia passat. En dues hores les faves havien nascut i florit. Els perseguidors van pensar que se'n burlaven d'ells i també el van agafar. I llavors se'n van portar a Sant Cugat i van matar. Això és el miracle. A nosaltres sí que ens van llar. A nosaltres sí que ens van llar. Què tal, Emília? Ja has entrat a l'ermita? Ves. Jo ja l'he vista.
De Sant Cugat, sí. Més antic, sí. I que van destapar ara no fa gaire. Ah, molt bé. I van descobrir l'aquaducte... Romàs. No, l'aquaducte de portar aigua, que duran anys. I l'han destapat ara, precisament. Passeu-hi que us agradarà. Sí, bueno, sí, sí. Va ser ja una baixada pronunciada, i esclar, sentir això és el Siri, jo no passo per aquí. Sí. I el Siri ha volgut anar pel clàssic. Home, molt bé. És que no. El camí... No. Ah, bueno, ja està. I això devia ser un llac, no? Sí, aquí hi havia unes termes, però ara no ho fem molt bé. Sí. Per què? Aquí es banyaven, venien el sol aquí, i venia el nen d'aquí de Sant Cugat. I és el cap més saludable que allà, la de les Cruces. No té gens de queixin. No em veuràs pas prenent-la. Quan anàvem allà, aquella finca... Som-hi! Espera, que darrere hi ha! No hi ha res! Com venen? I la Carme s'ha d'apreciar més estrangera que aquí. Quan la Carme... Mensual. Ei, ja arribem a dinar. Barcelona. Ah, mira, que allà està.
Sí, però no em conec. Ja es veu, però el batalló. Has deixat punt. Has deixat punt, home, sí. El pis, punyat.